Es tracta d'una visita tècnica que es va fer el passat 26 de juliol a les instal·lacions de captació i tractament d'aigües al municipi. Un dels punts que es van revisar va ser aquest dipòsit, conegut també com la cúpula, que abasta una part de la població i és el de menor capacitat i més antiguitat. Aquesta actuació forma part d'un especial interès de l'equip de govern pel que fa al circuit de l'aigua des de la captació fins al seu retorn residual. La regidora de Sanitat em va explicar l'objectiu d'aquesta visita. El que fa és fer una inspecció de les instal·lacions que tenim aquí al poble de l'abastament d'aigua per a veure quines mancances i quines millores se poden realitzar per a que tot el tema de l'aigua estigui més controlat i bueno, pues al final és en les cosetes que hem anat fent. Per exemple, vam fer el tema del clavegueram, d'arreglar i anar mirant les clavegueres, pues, bueno, que l'aigua que tinguem de consum, que al final tinguéssim un control estipulat. Llavors el que fem és fer la inspecció avui de les instal·lacions, hem anat als pous i ara als dos dipòsits que tenim, i després allà el que farà és fer una formació una mica del que s'ha de seguir als treballadors de l'Ajuntament que porten els controls d'aigua, i bueno, i també farà un informe en totes les mancances i totes les coses que s'han de millorar per a que nosaltres ho poguéssim anar arreglant, i que això, que al final l'aigua, que és una cosa que no ho veiem tot el que hi ha detrás, pues que tinguéssim un control estipulat i que tot estigui dintre dels paràmetres que ens marquen la llei. Dolors Seguran és la tècnica responsable de la visita i de l'anàlisi de l'estat de totes les instal·lacions, així com de la formació necessària per als operaris implicats en el control i gestió de l'aigua al municipi. Hem fet una visita que encara no hem acabat, dels pous, i hem vist ara un primer dipòsit. Com a aspecte general, doncs, millorar la part d'identificació de les instal·lacions, de neteja al voltant d'aquestes, i també de si es pot fer algun tipus de tancament. Després ja veurem la part més d'autocontrols, a veure com es pot millorar. Pel que fa a la formació, el personal de la brigada rebrà coneixement sobre prevenció i control per garantir que l'aigua compleix tots els protocols de seguretat sanitària.